Benvingudes, benvinguts al programa Arxiu TV. Ja saben que cada setmana obrim les portes dels armaris que guarden els milers de cintes que des de fa 40 anys emmagatzemen la història audiovisual de la nostra ciutat de Mataró i també bona part de la comarca. Entre aquests milers de cintes, triem algunes notícies que considerem que estaria bé recuperar-les i mostrar-les de nous a l'audiència, doncs, entre altres coses, per veure com ha canviat la ciutat, com ha evolucionat, en definitiva, quin ha estat el canvi d'aquesta història de la nostra ciutat. I comencem amb una notícia de l'any 2009, de fa 15 anys, que té a veure amb una escola que ja no existeix, que és l'escola Menéndez y Pelayo. Aquell mes de març de l'any 2009, alumnes i pares d'alumnes d'aquesta escola es van manifestar, es van concentrar davant l'Ajuntament de Mataró, mentre a l'interior hi tenia lloc la celebració del ple municipal d'aquell mes de març. Els pares i els alumnes es queixaven de la decisió de tancar aquesta escola. No hi estaven gens d'acord, tampoc amb que si desapareixia es perdés el nom de l'escola. La qüestió és que la decisió estava presa i ben aviat l'escola va deixar de funcionar com a tal. Els alumnes que quedaven dels últims cursos van passar a engruixir la nova escola que es construïa a Cal Collut, l'escola Montserrat Solà. Quan va quedar buida l'escola, durant un temps va ser la seu provisional de l'Escola Municipal de Música de Mataró, però va ser per poc temps, fins que va quedar totalment buida, en desús, i en una temporada, un temps, va ser un edifici ocupat, recordin, en diverses activitats que es feien pels veïns i veïnes del barri de Rocafonda, que va portar per nom la Teixidora, un espai que va ser desocupat, i en el seu lloc es van enderrocar els edificis i actualment és un solar on aparquen vehicles a l'espera que es decideixi quin és el futur d'aquest espai de l'antiga escola Menéndez y Pelayo. Per tot això que m'ha explicat últimament, no forma part d'aquesta notícia, perquè, com deia, més de fa 15 anys, de l'any 2009, i l'únic que sabíem és que l'escola tancaria, que els pares i els alumnes no hi estaven d'acord. Davant de l'Ajuntament de Mataró, la més nombrosa, la d'una cinquantena d'alumnes de l'escola Menéndez y Pelayo, que s'han manifestat contra el tancament de l'escola. Han intentat pujar a la sala de plens per mostrar el seu rebuig, però han limitat l'entrada a només 10 alumnes i dos adults, fet que ha motivat la ira dels manifestants. Pares i alumnes del CEIP Menéndez y Pelayo continuen en peu de guerra contra el tancament del centre. Aquesta tarda ho han tornat a demostrar en una manifestació davant de l'Ajuntament, coincidint amb el ple que ha començat a les 7. Denuncien la passivitat del consistori davant el tancament de l'escola, que està previst l'any 2011, i demanen els mateixos drets que la resta de centres mataronins. Estamos aquí en el Ayuntamiento haciendo una de las acciones pendientes, que era venir a hacer la demostración de que no queremos que desaparezca nuestro centro. Y no esperamos nada de ellos, porque ya aquí parece ser que en esta ciudad es de orden y mando las cosas, pero seguiremos insistiendo y reclamar los mismos derechos que tienen todas las demás escuelas de Mataró. Com poden veure al meu darrere, l'escola ha aconseguit mobilitzar prop d'una cinquantena d'alumnes que no volen que tanquin el centre on actualment fan classe. Acabada la manifestació, han sol·licitat pujar al ple, però l'alcalde els ha comunicat que només podien entrar dos adults i 10 nens. La propera trobada serà demà a la tarda, quan es reuniran l'alcalde i els membres de l'AMPA. I d'una mostra de desacord passem a una altra, aquesta també a Mataró, i en concret dels veïns i veïnes del carrer Sant Agustí de la capital del Maresme. No veien amb bons ulls que les obres que s'estaven fent per tal de deixar en condicions aquest carrer i també el carrer d'Ibran per fer-lo més amable, doncs provoquessin també la desaparició de la zona blava. En el seu moment tampoc van estar d'acord que l'aparcament que hi havia en superfície passés a ser de zona blava. Diu, però coi, ja que tenim un aparcament, encara que sigui de zona blava, que no ens el treguin ara per fer aquest carrer més amable. La veritat és que la protesta, però, ben aviat va finalitzar. Per què? Doncs senzillament perquè es va comprovar els beneficis que suposava que fos un carrer molt més amable.
Ara, la notícia ens ensenya això. Les obres que s'estaven fent al carrer Sant Agustí i també al carrer d'Ibran i les molèsties que els veïns, i sobretot no només veïns, sinó també gent que aprofitava per aparcar per aquella zona perquè anaven cap al centre, doncs manifestaven. Aquesta és la notícia, correspon també a l'any 2009, fa 15 anys. Polèmica per la pèrdua de zones blaves al centre de Mataró. Els carrers de Sant Agustí i Jaume Ibran estan actualment en obres de rehabilitació del carrer, unes obres que han comportat l'eliminació de totes les places d'aparcament, les gratuïtes que hi havia al carrer Sant Agustí i també les de zona blava que hi havia al carrer Jaume Ibran. El mes d'abril està previst que comencin els treballs per reurbanitzar la resta del carrer de Jaume Ibran i també el tram superior de Jaume Balmes Vials, on també es suprimiran les places d'aparcament, només encarada doncs, a la part baixa del carrer Balmes. Veïns del carrer Sant Agustí i Jaume Ibran es queixen de la desaparició de places d'aparcament a la zona. La rehabilitació dels carrers eixampla les voreres, però ha eliminat totes les zones blaves. No hi ha manera d'aparcar per aquí, només tot és pagament. Zones blaves, per sort aquí no n'hi ha de verdes, però o parquin. I vull dir, tot el dia tens que anar pagant cada dia i en menys puesto per aparcar. M'agradaria saber on aparcarem. Tinc un cotxe, que és el que faig servir normalment, i no podré aparcar, hauré d'anar al port a aparcar. No tinc més, és que no hi ha més ara. Es van urbanitzant els carrers, fa més bona enganya, però falten zones d'aparcament, zones blaves. Han fastidiado a la gente que podía dejar el coche aquí para ir al centro y las tiendas ganarían más. Pues no. En concret, al carrer Sant Agustí ja no queda cap plaça en règim de zona blava. L'adequació a la part interior del carrer l'estan acabant i falta la part superior que dona a la creu de terme. Pel que fa al Jaume Ibran, ja han desaparegut la meitat de les places d'aparcament del carrer degut a l'inici de les obres de rehabilitació d'aquesta via a través del Fons Estatal d'Inversió Local. Només queda l'altra part del carrer amb zones blaves, on ja s'intueix que aviat començaran els treballs. I atenció a la notícia que ara els ensenyarem, que ara els mostrarem, i que l'hem recuperat traient-li la pols, això, al nostre arxiu audiovisual, i és una notícia de fa 20 anys, del 6 de març de l'any 2004. Aquell dia debutava, atenció, ni més ni menys, que una llegenda del futbol, encara en actiu, jugant als Estats Units. Estem parlant de Leo Messi. Messi debutava amb el Barça B al miniestadi. I atenció, perquè jugava un partit de segona B contra el Club Esportiu Mataró. Exacte. Leo Messi va debutar amb el Barça B jugant contra el Mataró. I atenció, perquè a més, al Mataró hi jugava el germà de l'actual entrenador del Futbol Club Barcelona, d'en Xavi Hernández, l'Òscar Hernández, que en aquella època era jugador, com dèiem, del Mataró. Per tant, partit entre el Club Esportiu Mataró amb l'Òscar Hernández, que ara actualment és segon entrenador del Barça, i el Barça B, on debutava Leo Messi. És a dir, per la història podem dir sempre que en Messi va debutar amb el Barça B jugant contra el Mataró. El Mataró va perdre, per la mínima, això sí, i el seu entrenador estava satisfet perquè deia que havien fet un bon partit contra el Barça. I destacava ja els mèrits d'aquella jove promesa. El que no va poder obtenir la victòria la darrera jornada és el Club Esportiu Mataró, que veu com cada vegada, cada partit que passa, està més complicat el mantenir la categoria. A domicili del Futbol Club Barcelona B, els mataronins van perdre per 1-0 en un partit molt fluix per part dels groc-i-negres. Leo Messi, el jove jugador argentí, va fer el seu debut amb el Barça B, després de passar primer pels juvenils i després amb el Barça C. La jove promesa de la Pedrera, amb només 16 anys, va contribuir a la victòria per 1-0 contra el Mataró. L'únic gol de l'enfrontament el va fer Sergio Santamaría al minut 36 de la primera part, amb la col·laboració d'un defensa mataroní. Ja en la segona part, el Barça B va disposar de bones ocasions per ampliar la diferència, com en aquesta ocasió de Ros, o aquest gol anul·lat a Thiago per una suposada falta dins l'àrea. El Mataró va acabar jugant amb 10, però tot i així va poder empatar el partit amb aquest xut de Mora. El filial barcelonista no podia deixar escapar cap punt del miniestadi si volia seguir ocupant els jocs de la lligueta d'ascens, mentre que el Mataró haurà d'assegurar punts a casa si vol salvar la categoria. La setmana que ve jugarà contra l'Espanyol B.
Però indiscutiblement el seu ritme de pilota, la seva intensitat i el joc per banda, sobretot banda dreta, sempre ha estat perillós al llarg de tota la temporada, no? El cas del Sergio García i del Messi són dos jugadors, diguem, desequilibrants, que a vegades no participen massa en el joc, però que la majoria de les vegades quan participen és determinant i per tant, doncs, avui en aquest sentit estic satisfet, no? Del treball defensiu de l'equip en general estic satisfet, en tot cas, ens faltava una mica més de presència en atac, no? El mes de novembre de l'any 2008, la cooperativa Cristalleries de Mataró, el popular forn del vidre, va aturar la seva producció. I és que estava patint les greus conseqüències de la crisi econòmica financera d'aquella època, la que venia derivada de la bombolla immobiliària, de l'esclat de la bombolla immobiliària. Els cooperativistes del forn del vidre van aturar la producció i van aprofitar per donar a l'Ajuntament de Mataró, al museu, tota una sèrie d'objectes, una important col·lecció d'objectes que s'havien fabricat artesanalment al forn del vidre al llarg de la seva trajectòria. Volien preservar aquestes peces, aquests objectes, perquè eren de gran valor històric, de gran valor per explicar la història del forn del vidre de la capital del Maresme. A l'acte que veurem ara, que és l'acte de donació d'aquests objectes i la signatura del conveni amb l'Ajuntament, hi ha cares llargues, de fet, són fins i tot tristesa, i és que l'aturada del forn del vidre ja s'intuïa que no seria provisional. De fet, ja no va obrir les seves portes de nou. Aquesta notícia, com dèiem, l'aturada va ser el mes de novembre, la notícia és del mes de març de l'any 2009, i ja no tornaria a funcionar el forn del vidre. De fet, ja també va anar a terra l'edifici, el nou edifici que estava ubicat al lloc on ara s'ha d'instal·lar el Parc de l'Economia Circular i on s'han trobat les restes, el jaciment de Cala Madrona. Recordem, per tant, aquesta notícia, la donació d'objectes fets, fabricats artesanalment al forn del vidre, això és l'any 2009. Aquesta donació del patrimoni coincideix amb la situació crítica que pateix la cooperativa, que té la producció aturada des d'abans de Nadal. Petjapapers, peixos, gerres, copes i recipients de vidre són només alguns dels 700 objectes que Cristalleries de Mataró ha cedit al Museu de la Ciutat. Són peces artístiques de vidre de diversos colors de producció artesanal fetes durant el segle XX als obradors de l'antic forn del vidre i, posteriorment, a les instal·lacions actuals de la cooperativa. Aquí hi ha un patrimoni que excedeix els propis límits de la ciutat, que ha hagut un patrimoni social. Amb aquest acte quedarà aquesta mostra que la podreu ensenyar a tothom. El conveni de donació s'ha signat aquest matí a l'Ajuntament de Mataró, una donació que coincideix amb la situació crítica que pateix la cooperativa, que té la producció aturada des d'abans de Nadal. Malauradament, bé, l'activitat industrial i amb aquesta crisi ens ha portat gairebé a tancar. No s'entendria la ciutat de Mataró sense Cristalleries. Quan Cristalleries de Mataró ve i parla de la donació, evidentment estan en una situació d'incertesa en el procés econòmica, però no vol dir que ho facin perquè acaba la seva activitat. Ara el Museu de Mataró haurà de fer un inventari de tots els objectes cedits per Cristalleries per incloure'ls a les seves col·leccions i posteriorment poder exposar-los. I tanquem la selecció de notícies amb una que també recuperem de fa 20 anys, de l'any 2004, que correspon al dia 8 de març, el Dia Internacional de les Dones. Aquell 8 de març del 2004, fa 20 anys, des de Televisió de Mataró vam voler buscar oficis que fins llavors pràcticament estaven vetats a les dones. I vam trobar que un d'ells era el de la professora d'autoescola. I més que professora, directora d'una autoescola. Vam trobar que hi havia una professora, que era la Teresa Coll, que tenia una autoescola que no només formava futurs conductors i conductores, sinó també professors d'autoescola. Era una professió que fins llavors pràcticament només hi treballaven homes, i per tant, i aquesta dona, a més la Teresa Coll, que ha estat premiada en diverses ocasions, guardonada i reconeguda també per la Generalitat,
formava fins i tot camioners, ensenyava a portar camions. Ara és molt habitual i ho trobem molt normal que hi hagi dones conduint autobusos, taxis, camions, però fa 20 anys no era tan habitual. És una més de les coses que s'han aconseguit en la llarga lluita per la igualtat. I per això ho destacàvem fa 20 anys. Ara segurament no seria notícia. Fa 20 anys, malauradament, era notícia. Un dels tòpics relacionats amb la dona que encara podem sentir molt sovint és la seva poca habilitat per conduir. A Vilassar de Dalt existeix un dels pocs centres de formació de conductors i de professors d'autoescola. I saben què? El dirigeix una dona. Es diu Teresa Coll i ella mateixa ens ha parlat de la seva experiència al volant. Bon dia. Bon dia. Anem a iniciar la classe. Sortirem de les pistes i en principi en aquí te'n vas cap a l'esquerra. Som-hi? Estàs tot ben situat, els retrovisors els tens bé? Ho tens tot ben col·locat? Doncs vinga, quan vulguis ja podem iniciar. Aquí, a la zona del Maresme, no hi ha cap professora de camió. I jo generalment surto als exàmens de camió, sempre surto jo. Llavors, doncs, quan et toca sortir amb el camió articulat i tal, doncs surto la cara de l'alumne, no? Quan et veu que apareixes allà i... Però bé, no hi ha cap mena de problema de cap classe, però sí que crida una mica l'atenció, sobretot en vehicles pesants, encara, avui. Que heu de fer és posar les creus al seu lloc i no hi ha problema. La Tere porta més de 30 anys en el món de l'autoescola i reconeix que en tot aquest temps la mentalitat dels alumnes ha anat canviant. La majoria d'anècdotes relacionades amb el fet que ella sigui una dona només formen part de la seva col·lecció d'anècdotes passades. Amb un xicot que a més vam ser molt amics després, però era com un equip de futbol que va venir a l'autoescola a treure's el carnet i llavors la primera cosa que vam posar com a condició era ell a veure qui ens donarà les classes i tal. Llavors em va voler ell ensenyant a mi i en un moment donat doncs, vaig haver d'actuar d'una manera molt, molt bèstia, que va ser fent-li una bona frenada després que el vaig deixar que ell agafés molta confiança i quan es va haver donat un cop de cap en el vidre, doncs llavors va ser quan ens vam asseure, vam començar a parlar i li vaig començar a dir doncs, que jo tenia una funció a fer allà i me l'havia de deixar fer. L'INTEC és un dels pocs centres a Espanya que s'encarrega de formar conductors de mercaderies perilloses i professors d'autoescola, entre altres figures relacionades amb el transport. Avui en dia l'alumnat és mixte. Sobretot per ensenyar a conduir, les xifres han canviat molt i almenys el 50% dels aspirants són dones. Bé, dèiem a l'entradeta, a l'inici d'aquesta peça que ara hem recuperat, que malauradament era notícia. Sí, dèiem malauradament en el sentit de que no era habitual que les dones doncs, es dediquessin a aquestes professions i per tant ara ho hem de celebrar en positiu, que avui en dia ja no seria notícia, és molt més habitual, molt més normalitzat. Bé, amb aquesta notícia tanquem el recull que aquesta setmana els hem preparat de notícies que al llarg de la història hem emès a través de Televisió de Mataró, de la Televisió a Mataró. Recordin que aquest any, 2024, fa 40 anys que van començar les emissions de televisió a la capital del Maresme. Fins la setmana que ve.